després d'aquests minuts de publicitat que ens han passat volant, cal dir que tenim uns nens molt espavilats, que un nivell molt alt, especialment amb les de ciències, que m'ha sorprès molt, i també dir que està sent molt divertit. Així que ens trobem a la meitat del programa i queden 2 blocs, actualitat i llengües. Ara començarem amb el d'actualitat, així que, atenció, comença la primera pregunta. Digues el nom de 2 piscines públiques d'Igualada. Molinou i les Comes. Resposta correcta. Tu vas a piscina, tu? Sí, Sí? vaig a les Comes. Ah, molt bé, per tot ho saps? Sí. Perfecte, molt bé. Segona pregunta. Quants dies té el mes d'octubre? 31. 31, resposta correcta. Molt bé, molt bé. I ara l'última pregunta, que té una mica més de complicació. A veure, què era antigament l'edifici de la Biblioteca Municipal de la plaça de Calfont? Aquest aquí? Una fàbrica. Vale, correcte, però sabeu de què era la fàbrica? Jo sé, A veure... de pell. Tèxtil, molt bé. Resposta correcta pels 2, molt bé. Home, doncs, heu estat molt ràpids i esteu molt al dia de tot, no? Sí. Us agrada l'actualitat ara? Sí. Perfecte. Després d'aquest tercer bloc, passarem a donar pas al segon vídeo de l'Escola Mestral, que és un vídeo fent les votacions. Anem a veure aquest vídeo. Són les 8 del vespre. No sé què tinc, però alguna cosa em fa quedar a la finestra mirant els carrers mullats, mirant com passa la gent abrigada, com les botigues baixen les persianes. A dins de casa tothom riu i està content. A fora plou i una senyora em diu adéu. S'està fent tard, la mare em crida, la casa és plena de tiets i cosines. Mentre jo miro les voreres humides, diu la senyora que s'estira dormida. La mare em diu que per Nadal no sé què d'una ovella, no sé què d'un corral, que baixi a baix que hi ha la iaia de l'Asca, la tieta Lourdes i un amic del Nepal. Que la senyora que dorm a fora fa molta pena, però els vist quins postres, 2000 regals, xampany i tantes coses, que tinc els ulls que semblen 2 boles. Em diu que sigui educat i que saludi Natali, que encara no li ha fet ni cas, que es veu que és nòvio de la teta d'un amic. Ja ningú pensa en la senyora que m'ha saludat. Segur que a ell al Nadal no li agrada passar, segur que a ell al Nadal no li agrada passar. Li baixaré un plat d'escudella, li deixaré un coixí que tinc d'estrelles, li faré el millor regal del món, un gat còsmic Doraemon. Acabem de veure el segon vídeo de l'Escola Mestral amb les votacions i m'agradaria que m'expliquéssiu ben bé com van aquestes votacions. A veure qui m'ho vol explicar. Doncs, qui vulgueu. Bé. Molt bé. Molt bé. Va ser unes votacions difícils de fer, però al final les hem fet. I llavors ficau-vos a la pissarra i aixecau el dit que volíeu que sortís. Sí. I sou els 6 que esteu aquí, no? Sí. Perfecte. Molt bé.
Doncs ara passem al segon bloc, al quart bloc, perdó. El bloc de llengües. Sí? Sí. Som-hi, doncs, atenció. Quina és la síl·laba tònica de la paraula escorçador? Sa. No. És bastant incorrecte. És cu. Q. Tampoc. Vinga, patem cada un. A veure si entre tots... Tu? As. Va, apreta. L'última? Ei. No, he apretat jo abans. Do. Ara! Però bueno, us haig de petar els globus, Perquè a la de quart. Vinga. Un. No va ser res. No, espera, el puc petar jo. Dos. Empat. Empat. Finalment. Potser no. Va, atenció a la segona pregunta. Sí? Com s'escriu la paraula pènsil? Aquí? P-E-N-C-I-L. Correcte. Molt bé. I l'última pregunta de llengües. Quin és el plural de la paraula llapis? Llapis. Ai, llapisos. No? Llavis. Llavisos. Ai, llavius. Llavis. A veure. Llavis. A veure, un moment. N'heu dit moltes i no... Llavis. Llapisos. Llapis. Llapis. És que era truco. Ui, aquí els hem fallat. Petarem un altre igualment. Els dos. Un i un. No ha fallat els dos. Els dos l'he dit bé al final. No. Queda un globus. Seu. Sí que s'ho fora, aquell. Sí. Bueno, doncs aquesta de llengües ens ha costat una miqueta més, però al final ens hem sortit força bé, no? Sí. Doncs fins aquí ha estat el programa d'avui, on m'agradaria agrair l'Escola Mestral per haver vingut a aquest programa i haver participat com ho han fet, que realment ho han fet molt bé. I els volem donar un present a la seva escola, però això ja els ho donarem. Sí? La pròxima setmana ens acompanyarà a l'Escola Mar del David Pastor en aquest plató. Així que el 28 d'octubre us espero. Night by night, she danced to the circus band. When Nellie was leading the big parade, she looked so proud and grand.